Les festes amb bous ja han arrencat a les Terres de l'Ebre. Els carnavals de Godall han sigut els primers en celebrar el bou que ha passat, una tarda de baquetes i també un bou envolat. Justament la població ha recuperat enguany esta modalitat, mentre el Parlament se discuteix la llei que pretén prohibir-la, igual que el cap de sat i els bous a la mar. Des de l'Ajuntament de Godall asseguren que continuaran celebrant-los mentre la llei ho permeti. En principi, mentre ens ho permetis, que nosaltres continuarem fent bous. Clar, si algun dia ho prohibissin, doncs ho prohibiran per a tothom. Però bueno, jo el que voldria demanar una mica és que aquesta festa, dins del respecte als animals i el respecte a les persones, el que agrada i que no agrada, doncs, bueno, que és una festa que jo crec que té que continuar. L'any passat, Godall ja va recuperar els bous a Carnaval. La població va poder demostrar que tradicionalment se n'havien celebrat. Hi havia una mica d'inquietud, no? Bueno, hi havia una mica d'inquietud per a recuperar la festa. Al final, el que vam fer des de l'Ajuntament és buscar els arxius, no? que teníem a l'Ajuntament, i el que se va poder trobar la documentació, i hem demostrat que sí, que, bueno, que era una festa tradicional, i bueno, vam presentar-ho a la delegació del govern i ens ho van aprovar. Des de l'agrupació de penyes i comissions taurines de les Terres de l'Ebre han celebrat que s'hagi recuperat el bou envolat i confien en que enguany se mantingui el nombre de festes amb bous. Sobre el que estem valorant en relació a el que ens estan comentant les comissions i les penyes és que es mantindran pràcticament íntegres els mateixos números de festes en este 2024, i s'estan també, a les penyes estan en moments d'organització i tal, no? Però que en definitiva el que importa és que tot sembla que continuarà en dades, diguéssim, postpandèmiques, com teníem el 2019. I això és símptoma, com deia abans, de que la festa està molt viva. Durant l'any 2023 se van autoritzar un total de 53 festes taurines a tot Catalunya, la gran majoria a les comarques del Baix Ebre i el Montsià.